Bulleria Charo, 20 anys al servei de Sant Andreu. Especialitat en adobats, pollastres i conills farcits. Elaboració pròpia de menjar per preparar. Bulleria Charo, ens trobaràs al Mercat Municipal de Sant Andreu de la Barca, parades 38 i 39. Després dels actes de celebració de Sant Jordi 2013 a Sant Andreu de la Barca, arriba el 23 d'abril, Diada de Sant Jordi. I Sant Andreu de la Barca surt amb paradetes al carrer de llibres i roses. Paradetes en les que fins i tot podem trobar templaris per rebre els clients. Una diada solidària per part de l'AMPA del Vall de Palau. Ens ho explica la Mai Cumplido. L'AMPA del Palau i el col·legi en general han fet Save the Children. Han fet uns punts de llibre que estem venent a 50 euros, a 50 cèntims, que es donarà tota la recaudació que tenim. Els nens de tots els cursos, des de P3 fins a 6è. Ahir ja es van vendre alguns, els pares que volíem agafar els dels nostres fills, i els restes s'estan venent aquí al dia de Sant Jordi. La venda de llibres de la Paradeta està en col·laboració amb la llibreria Carlin. I el tema dels llibres tot es fa amb el tema de la Carlin. En la nostra papereria que tenim aquí, que és el nostre centre oficial de col·laboració amb totes aquestes coses. També hem pogut veure pancartes reivindicant l'aturada de les retallades. Regalar llibres o altres lectures, no precisament llibres, però tot s'hi val per llegir. Libro no, revista. Los libros es que nosotros somos de círculo de lector, entonces ya tenemos libros todo el año. A ver, normalmente elijo la temática. Queremos comprar siempre, es una cosa que es continuo, no es para Sant Jordi expresamente comprar libros. Diferentes temáticas. Bueno, un poco de misterio, así, libros de estos así. Porque a mi marido le gusta mucho la intriga. No le gustan los libros de amor, le gustan libros de intriga, policíaco, también de historia. Pues si son de aventuras o si son de literatura o de... d'allò planeta, els que són els últims. Pues en general un poco de todo. De política no, por favor. De esos de que escriben ahora tanto político no. Un par de revistas, pues son de decoración del hogar, porque como le gusta todo este tipo de cosas, pues bueno, al menos... I fins i tot, hi ha qui trenca l'estereotip establert. Me gusta más leer que una rosa, que prácticamente la flor es muy bonita, però, con el tiempo, la marchita. Sens dubte, Sant Jordi convida a regalar roses i llibres, però sobretot a iniciar-se, si encara no s'ha fet, a la lectura.